Hola! Benvinguts al Bé de Gust. Hem tornat a fer una nova recepta de cuina. Avui anem a fer uns filets que farem empanats amb una mica de pa ratllat. Per fer-los tenim aquí els ingredients. Necessitarem una mica de liquat de soja que no porti sucre, pa ratllat, si teniu espaciat bé, si no el podeu fer vosaltres, després expliquem com, mongeta o qualsevol tipus de llegum, podeu utilitzar mongeta, llentia o cigró. Això és farina de gluten pur. Teniu pa ratllat, una mica de llevat nutricional, unes 3 dents d'all i el que és aigua. Només necessitem això. És molt senzill i això és una recepta que és molt fàcil per fer amb els nens. Això ara no necessito. Primer de tot anem a donar-li una mica de sabor a les mongetes. Per fer-les el que hem de fer és agafar una dent d'all, otra, aquesta, està viva, i amb aquesta ficarem una i mitja només per aquesta quantitat. Molt bé. La piquem una miqueta, després va triturada, o sigui que no cal que us mateu molt fent els trossets molt petits. Ui, de peix sí, Vale. Llavors, ens anem al foc, aquí, que el tinc encès. Vull. Agafem un wok i amb una mica d'oli d'oliva, si pot ser verge millor, posem l'all. Primer l'all. Hem de deixar només que aromatitzi l'oli, no cal que se'ns faci de color marró. Triga. Després li fot canya, però triga una miqueta. Tindrem també les mongetes, serà un moment. Fa molt bona olor. Ja comença. Com deia, podeu utilitzar qualsevol tipus de llegum. En aquest cas l'hem comprat ja cuita per estorbiar-nos la cocció, però si ho feu podeu guardar l'aigua per després ficar dins el filet. Això ja comença. Tampoc ha de quedar cru, perquè si no, després ens quedaran trossets. Fa molt bona olor. Mira, hi fa sorollet. Llavors, li tirem ara ja la mongeta. Ara sí fa sorollet i li donem. Enllacem una miqueta. I ja ho tenim calentó, ja està. Ara ens anem cap aquí i agafem en un bol, amb poco glamour, però en un bol, i fiquem la mongeta saltejada. Això ho podeu fer amb all julivert, amb el que vulgueu, a baix. Aquí ficarem, el llevat de cervesa. Ficarem un parell de cullerades. Això és nutricional llest, es pot ficar nutricional llest o llevat de cervesa. L'aigua. I ara triturem. Amb olla. Si pot ser que no quedin mongetes senceres. Pot fer més soroll també, però... Ja està. Llavors, ho posarem al bol on volem fer la barreja, que serà aquest. Una llengua de pastisseria, un segon.
No ha pasado nada. M'ho havia oblidat, coses del directo. Anem cap allà. Fiquem això cap aquí. Agafem això. Això cap a baix. No necessitem i anem cap allà. Ara cap aquí tirem primer el parrellat. I per últim el gluten. Per treballar-ho millor amb les mans, que com sempre dic han d'estar netes, perquè si no és una mica marronada. Anem al gluten. I ara ja hem de treballar la massa. Començarem la mà. Queda molt millor així que fer-ho directament amb el gluten. Com sempre dic, amb la recepta del rodó de seitan també ho vaig explicar, el fet d'incorporar-hi una llegum fa que es pugui treballar molt millor i la textura del gluten sigui molt més agradable. Si no, realment queda com un xicle, és una mica desagradable. A mi no m'agrada, no és agradable, no. Tenim la piloteta, que fem així, una piloteta gorda, i ja podem treballar amb ella. Ara anem a fer els bistecs. Un segon. Per fer el bistec ens farà falta una porció més o menys així i tenir la taula preparada. Es podria fer entre una bossa de plàstic, ficar-ho enmig i estirar amb el corró. Però jo tinc un sistema que és per mi més pràctic, que és aquest d'aquí. Agafem el film. L'estirem. El fiquem aquí. I ara posem això així. Fiquem un film i el guardem per aquí. Tenim la piloteta i amb el corró treballem. Com veieu, s'estira superbé, no es contreu, li podem donar la forma que vulguem i podem fer-lo, a mi m'agrada ben finet i amb la forma completament irregular. Voilà, ficarem per aquí una pelotita. Això és ideal pels nens. El típic que el nen vol menjar, com és una mica així arrebossat, és més fàcil que se'ns mengi el gluten o el seitan o les proteïnes no animals, perdó. En lloc de donar-li els nuggets aquells horrorosos del supermercat, precuinats, això és molt més sa. No deixes de ficar-li més llegum que gluten, perquè realment el gluten l'únic que fa és unir la massa. Ja tenemos el último. Bueno, según cuando tendrá, pot fer incluso el escudo del Barça, cada uno se l'haga com quiera. Anem allà. Això és més pràctic perquè ara, per exemple, no va passar o no, ja està. Anem allà. Ara, per rebossar. Això és un liquat de soja, és sense sucre. Sobretot és molt important perquè si no ens quedaria dolç. Aquesta porta una miqueta de sal, perquè si no també quedarà el rebossat com molt soso. Això cap aquí, ara vuelvo, i aquest és el pa. Això és farina de galeta, que és pa ratllat. El que passa és que li hem incorporat una barreja d'espècies. Porta chimichurri, orenga, ají molido i... què més? Algo más. Podeu ficar el que vulgueu. Llavors, el que s'ha de fer és agafar el filetito, passem per aquí, i sacsegeu, no el toqueu. Gires una mà per al líquid i una mà seca. De manera que quan el toquem ara, que ja ho he fet malament, ara el toquem al mínim, no el mullem. Aquesta pel líquid, aquesta pel sòlid. Ara, tot fora. Porta sèsam, ja m'he recordat. Jo havia posat alguna més sèsam. Si voleu comprar alguna barreja
ja feta, vigileu les integrals. Amolla. Se li pot fer 2 vegades el rebossat, però així ja queda bastant bé. Ho tenim. Jo el que faig és guardar-me tots aquests aquí. Així, encara que estan una mica així, puc netejar-me la taula. Vamos allà. Si trobo la balleta, aquí. Entonces, s'ha caído algo. El que anem a fer ara és a fregir-los. Per fregir és el mínim possible d'oli, sobretot. Jo soc antifritures d'esas de bar, que et fa pudor hasta el pelo, a frito, fritanga. Llavors, poc oli, molt poquet, el just, perquè la barreja quedi completament cruixent, és a dir, si no el fiquéssim no quedarà cruixent, se'ns anirà el rebossat, i ha de ser oli d'oliva verge en preferència, és a dir, no reutilitzat també. El fem una vegada, a veure, una ampolla avui a dia al mercat es pot trobar bastant assequible. Llavors, el que anem a fer és fregir-ho. Per fregir, com veieu, només porta un ditet, és a dir, va fregit, però també tenim un paperet preparat per absorbir tot el que és l'excés de la fritura aquí. Ha d'estar molt calent. S'ha de vigilar, sobretot si és d'oliva verge, perquè comença a fumitejar. Hòstia, que vull parlar més bonita. Comença a treure fumet si ens passem, i en aquest moment pot convertir-se en potser una miqueta més tòxic. Llavors, hem d'estar vigilant i en el moment que estigui calent, ficar-la. Un altre dels principis de la fritura és que no s'ha de ficar molt l'ingredient a la paella, perquè si fiquéssim 4 bistecs junts, de cop es refreda i baixa la temperatura, que és el que la gent quan fa croquetes fot una sartera així plena d'oli, l'oli està fred, fica dins les croquetes, li exploten perquè ha fet molt malament el procés de la fritura i diu, és que no me quedan bé les croquetes. Dius, no, és que el aceite estaba poco calentito y encima le has echado las croquetas todas de golpe. Llavors farem d'un en un. Faré 2 o 3 només. Vamos allá. Estaba bé, m'ha enganyat. Los aceites son iguales. Era la part de sota. Bueno, pasa en todos lados. Així està perfecta. Pinzas de las cejas i ara. Mare meva. Això que està sortint és de fora, no és a dins. Que no us pensi la gent que estic a xitxarrón aquí del bistec. Filet. És una de les coses que més ràbia em fa. Com veieu, el fregit, si se li fica el liquat de soja, s'enganxa. No crec que se li posi ni nou egg ni cap producte per substituir el que és l'ou en el moment de l'arrebossat. Amb això ja és suficient, perquè aquestes pinces són molt cookies, però no són molt pràctiques. Això és massa gran. No passa res. Llavors, el deixem ben cruixent i no sé com el traiem d'aquí. Vale, a por ello. Bueno, en peores plazas hemos toreado. Vamos. Anem allà. Ui, m'ha fotut. Faré només un parell, abans que se me incendie esto con el aceite. Aquest que mono. Vas a morir. Voilà. Ja està. Venga. Y com no tenim encès la campana i m'acaba de caure l'oli aquí, és tot molt agradable. Aquest oli el llançarem i aquí el que farem és treure l'excés d'oli que ens ha quedat aquí i ja està. Ja està. La carita. ¡No! No. El seitán también sufre. Es un hotel de rata. ¿Y cómo te ha sortit lo del torero, tía?
mongeta o qualsevol tipus de llegum. Podeu utilitzar mongeta, llentia o cigró. Això és farina de gluten pur. Teniu pa ratllat, una mica de llevat nutricional, unes 3 dents d'all i el que és aigua. Només necessitem això. És molt senzill i això és una recepta que és molt fàcil per fer amb els nens. Això ara no necessito. Primer de tot anem a donar-li una mica de sabor a les mongetes. Per fer-les el que hem de marró. Triga. Després li fot canya, però triga una miqueta. Tenen també les mongetes, ara un moment. Fa molt bona olor. Ja comença. Vamos allá. Agafem un wok i amb una mica d'oli d'oliva, si pot ser verge millor, posem l'all. Primer l'all. I hem de deixar només que aromatitzi l'oli, no cal que se'ns faci de color. Fer és agafar una dent d'all, altra, aquesta, està viva, i amb aquesta ficarem una i mitja només per aquesta quantitat. Molt bé. La piquem una miqueta, després va triturada, o sigui que no cal que us mateu molt fent els trossets molt petits. Ui, una peixi, Vale. Llavors, ens anem al foc, aquí, que el tinc encès. Hola! Benvinguts al Bé de Gust. Hem tornat a fer una nova recepta de cuina. Avui anem a fer uns filets que farem empanats amb una mica de pa ratllat. Per fer-los tenim aquí els ingredients. Necessitarem una mica de liquat de soja que no porti sucre, pa ratllat, si teniu espaciat bé, si no el podeu fer vosaltres, després expliquem com.